Hola, nois, com esteu? Tot bé? Espero que sí. Avui us vull parlar sobre la meva experiència amb el teletreball. Què és el teletreball? És el que en anglès se'n diu home office, o sigui, treballar des de casa. Tu quina experiència has tingut amb el teletreball? T'agrada? No t'agrada? O potser amb la feina que fas no és possible? És clar, hi ha moltes feines en què el teletreball no és possible. Doncs res, moltes gràcies als meus Patreons i als que em doneu suport a Ko-Fi. Com ja sabeu, els que sou Patreons a nivell de 5 euros podeu accedir a les transcripcions del podcast. Això em va molt bé per seguir amb aquest projecte, o sigui que si em voleu ajudar ja ho sabeu. També podeu compartir els vídeos, deixar un m'agrada i deixar un comentari. Això també em va molt bé. I és clar, si no us heu subscrit, ho podeu fer. Sí. Doncs res, comencem amb el vídeo d'avui. Vinga, som-hi. El teletreball és una cosa que fa 3 anys ni sabia que existia. Sí que de vegades feia home office, però era una excepció, era una cosa que passava això, de manera excepcional. La normalitat era anar a la feina i no hi havia cap altra alternativa. I penso que el teletreball obre moltes portes i té molts avantatges, però també té desavantatges. I és d'això del que us vull parlar avui. Comencem amb els avantatges. Un avantatge molt obvi és que bàsicament t'estalvies temps i diners cada dia. Imagina't que per anar a la feina tardes 1 hora. Això en un dia són 2 hores i també són diners perquè has de pagar el bitllet del tren, del metro o pagar la gasolina, perquè en 1 hora no crec que hi vagis a peu o que hi vagis en bici. Molt poca gent té aquest luxe. És veritat que hi ha gent que sí. Llavors, per exemple, si treballes 5 dies per setmana i tardes 1 hora a anar a la feina, són 10 hores per setmana. És molt temps. I això, i els diners que t'hi gastes. Llavors jo crec que aquest és el gran avantatge del teletreball, que t'estalvies això. Què vol dir? Si no has d'anar a la feina, físicament també et pots llevar més tard. Si t'agrada llevar-te tard o no t'agrada llevar-te d'hora, és un gran avantatge, la veritat. I sí, jo trobo... És un dels avantatges que més m'agrada. Simplement et lleves i, si vols, ja et pots gairebé posar a treballar. Un avantatge que hi ha gent que aprofita, si per exemple no has de fer videotrucades ni has de veure ningú, és que clar, tampoc t'has de preparar especialment bé. O sigui, si vols no cal que et dutxis, no cal que et vesteixis, pots anar en pijama i pots simplement anar despentinat o despentinada. No, si t'agrada maquillar-te no ho has de fer, no cal fer-ho perquè no et veu ningú. Però a mi això no m'agrada. Jo prefereixo, encara que treballi des de casa, preparar-me com m'agradaria preparar-me si hagués d'anar a algun lloc, perquè si no em sento, no ho sé, no em sento bé, em sento poc preparada. No em sembla seriós, però és una opinió personal, o sigui, i també he llegit que psicològicament és millor estar ben preparat, perquè si no potser ets menys productiu, no ho sé, però... Un gran avantatge del teletreball, depenent també del contracte que tinguis, és que ets més flexible, o sigui, per exemple, imagina't que vull anar a veure un amic a una altra ciutat, doncs passo la setmana a casa d'aquest amic i treballo, o sigui, sempre que hi hagi connexió a internet, que aquest és un requisit bàsic, i llavors els vespres o les tardes després de la feina podem fer coses junts i no he hagut de gastar uns dies de vacances per fer això. I puc fer el mateix si vull anar a veure la meva família. Doncs puc treballar des d'allà i sí, i durant el dia treballo i després vaig a veure amics o amigues i quedo també amb la meva família o vaig a veure familiars o el que sigui. En els casos que vagis a un altre país, és veritat que s'ha de mirar a nivell legal, has de parlar amb recursos humans per veure quin tipus de contracte tens. Això és veritat. Però si anessis a una ciutat del mateix país, en principi no hi hauria d'haver cap problema. Crec que és un gran avantatge. Hem parlat dels avantatges del teletreball, però té desavantatges també? Jo crec que sí, la veritat. A mi, per exemple, que m'agrada molt el contacte amb altres persones,
ho trobo a faltar. O sigui, per exemple, si sóc tot el dia a casa sola amb l'ordinador, diguem-ne, i treballant, em sembla més avorrit que si, per exemple, de tant en tant puc fer una pausa amb els companys o algú explica alguna anècdota i tothom riu. És més maco, jo penso, tenir l'ambient de l'oficina, o sigui, si hi ha bon ambient, perquè això també no sempre és el cas. De vegades hi ha gent amb qui preferiries no trobar-t'hi, però en general, si tens un ambient laboral agradable, és veritat que a casa és una mica més solitari. Això és veritat. També et pot passar que et costi més separar entre el temps lliure i la feina, perquè és tot el mateix ambient, el mateix lloc, o sigui, per exemple, et lleves i dius, ara ja estic treballant o encara no? A quina hora m'hi poso? Crec que s'ha de ser més estricte i dir, doncs, per exemple, jo el que faig és que abans de començar a treballar vaig a donar una volta per moure'm una mica i psicològicament és com si ja anés a la feina, llavors això, treballo i quan acabo la feina també, doncs o surto a donar un vol o canvio completament d'activitat i ja tanco l'ordinador, l'apago i ja no el toco més. Però sí que té aquest perill sí, que et pot costar separar temps lliure i feina. I l'última cosa és que depens completament de tot el que seria l'aspecte tècnic. Si no funciona internet és problema teu, o sigui, quan ets a l'oficina, si alguna cosa no funciona, no és problema teu. Pots avisar algú i dir, mira, que no em va l'ordinador o que no em va l'internet o el que sigui. Però quan ets a casa teva, entre cometes, és culpa teva i te n'has d'encarregar tu. I a mi és una cosa que em molesta molt quan sóc a casa fent teletreball i de cop no funciona bé internet o alguna cosa no acaba de funcionar. Dic, ai, ara què? Em poso nerviosa, la veritat, sí. I tu què en penses? Has fet teletreball? T'agrada? Prefereixes fer-ne o no fer-ne? A mi personalment el que més m'agrada és la combinació. O sigui, dir 2 cops per setmana vaig a l'oficina, 2 o 3 cops per setmana sóc a casa. Crec que és el millor si pots permetre-t'ho o si en el teu cas és possible. I una cosa que no he pensat a dir és que, evidentment, tens més llibertat per saber on viure si fas teletreball 100%. Pots treballar en una ciutat molt cara, per exemple, pots dir treballo a Múnich, però visc a una ciutat més barata. En el cas d'Alemanya pots dir, no sé, ara m'ho invento, però pots dir visc a Leipzig o visc a un poble apartat perquè allà hi conec gent i m'hi trobo a gust i tot això. Clar, el lloguer és molt més barat, però també tens un sou d'una ciutat més cara. O sigui que tens les dues coses. Això sí que està molt bé també. Sí. Com és el teu país? Deixa'm un comentari, m'encantaria saber-ho. I també la teva opinió. Potser m'he oblidat d'alguna cosa important. També ho pots escriure als comentaris. Moltes gràcies per veure el vídeo i ens veiem ben aviat. Adeu!